Tres. Bones, són Albert Fuster i bé, aquí hi ha el pòster que he realitzat. Sí, antes de fer-me el pòster, has acabat qualque carrera, llicenciatura... Sí, he estudiat Biologia i ara estic fent el treball de fi de màster del màster d'Ecologia Marina de la Universitat de les Illes Balears. I això te servirà per fer un doctorat posteriorment? De ara, si hi ha sort i poden treure una beca, clar que m'agradaria poder fer un doctorat. Molt bé. I d'ahir mos expliques el màster aquest. Sí. Bé, això està baix el context del treball de fi de màster i ha consistit en una campanya que se va realitzar l'any 2016. Llavors estudiaven diferents muntanyes submarines dins el Mediterrani, una d'elles, que se diu Seco de los Olivos, i després tres a dins l'oceà Atlàntic. L'objectiu d'aquest estudi era estudiar la influència de les aigües mediterrànies que després surten cap a l'oceà Atlàntic, la influència que poden tenir damunt d'aquestes muntanyes, ja que poden influir en el transport barbàric, a més de les corrents que tenen bastanta velocitat i per tant aporten nutrients en aquests ecosistemes que poden estar a grans profunditats. Bé, l'estudi va consistir en, a partir de mostres de sediment, mirar els organismes que són els foraminífers, que són uns protozous unicel·lulars que presenten una closca externa de carbonat càlcic, o bé, també pot ser d'altres coses, però generalment de carbonat càlcic. On hem d'enfocar ara? Ara podem enfocar per aquí. Per aquí, molt bé. L'estudi ha consistit en treure els diferents percentatges de cada una de les espècies que hem trobat. S'han determinat una sèrie d'un cert nombre d'individus per mostra per arribar a tenir ben representada la població i després comparar entre les diferents zones. Hi ha un conjunt d'espècies que són Globoconella inflata i Globigerina buloides, que són espècies més de caràcter oportunista, és a dir, se veuen afavorides quan hi ha un bon aport de nutrients i la presència d'aquestes espècies posa de rellevància l'efecte de welling o de surgència que fan les muntanyes submarines quan pellen les corrents cap a elles, fan una pujada de nutrients que permeten tenir uns ecosistemes plantònics rics, és a dir, amb molt de menjar, perquè ens entenguem. Després, per altra banda, per intentar detectar la corrent de les Mediterranean Outflow Water, o les aigües del Mediterrani dins l'Atlàntic, varen trobar que existeix una espècie que es diu Globorrotalia truncatulinoides que presenta dos morfotips, és a dir, dues formes diferents. Una d'elles presenta un gir cap a l'esquerra i, per tant, se diu lavògira, i l'altra presenta el gir cap a la dreta i és d'astrògira. A dins el Mediterrani predominen altament les formes lavògires, que poden estar en torn a més d'un 90% d'aquesta espècie. I ja cap a l'Atlàntic, en general, trobam un percentatge més alt de formes d'astrògires. Això es veu molt bé reflexat en aquesta gràfica, allà on poden veure Seco de los Olivos, que és el punt 1, que està més dins el Mediterrani, i Formigas, que és el punt que se troba pràcticament de les Açores, ja molt més dins l'Atlàntic, i se pot veure una clara disminució de les formes lavògires respecte a les d'astrògires dins l'oceà Atlàntic, així com volen anar allunyant. El negre quin és? La forma negra és les formes lavògires i la forma en color gris les formes d'astrògires. Gràcies. I bé, i finalment també hi ha els foraminífers plantònics, que eren els xinxarrat ara, i també hi ha els bentònics, que són els que viven en el substrat, en els fons. I cal dir que han trobat una sèrie de formes molt retreballades, és a dir, molt erosionades, que duen molt d'anys dins el sediment, i són formes que són més bé de poca profunditat, però s'han trobat altres profunditats en torn a 1.000 metres. I això probablement són restes de la baixada del nivell de la mar que se va donar durant el Pleistocè, i degut a que hi havia glaciació i el nivell de la mar va baixar, i per tant les caps de les muntanyes se trobaven més exposats i zones que potser estan a 200-300 metres estaven a 100 metres de profunditat i podia haver formes bastant menys profundes. I bueno, això són un poc les idees que m'han arribat de moment amb aquest estudi. Molt bé. Tu han quedat Albert Fuster Proens de Manacor. Sí. Això mateix. T'ha ajudat qualque institució o qualque persona? Clar, m'han ajudat. Bé, primer parlarem de les persones i després de les... Bueno, Covadonga Orejas, que és una investigadora del Centre Oceanogràfic de Balears, que ella va ser una de les organitzadores d'aquesta campanya, la Medwaves, i m'ha aportat les mostres, a més d'haver col·laborat en
va portant molta informació respecte a les corrents i altres dades d'interès. Ell fa feina en coral i bé, i també agrair-li en tot moment que m'han deixat les mostres. En Jesús Rivera, que també va participar a la campanya i és del Centre Oceanogràfic de Madrid, també ha participat. I finalment en Guillem Mateu, que és el meu tutor de treball de fi de màster i bueno, tot el que sé gràcies a ell. Professor de la Universitat de Suïssa. De les Illes Balears, sí. De la Facultat de Biologia. Sí. Molt bé. I les entitats, bueno, la mateixa universitat, no? La mateixa universitat, dins el marc del grup de recerca d'ecologia interdisciplinar. I com comença, no? La càtedra Guillem Colom, que és allà on fem feina amb en Guillem Mateu, és l'entitat allà on fem feina, i després, finalment, el projecte europeu Atlas, que és dins el marc, allà on se va generar tot el projecte, la campanya oceanogràfica, etc. Molt bé. Aquesta ratxa verda final, m'expliques la ratxa verda final? Ah, no. Són dins el context del marc europeu. No m'expliquis, i això és el context marc europeu. Sí, perquè això és la plantilla que me donen per posar. Molt bé. Moltes gràcies, Albert.